Doncs jo soc la Mireia Rossich, la directora del Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, i com a un dels museus d'art de la província de Barcelona, que formem part de la xarxa de museus de la Diputació, hem col·laborat en diferents projectes amb el Museu Abelló. Hi ha una part de la col·lecció que és molt paral·lela cronològicament i que els noms també coincideixen molt, i bé, al llarg dels darrers anys hem fet projectes plegats. Em vaig quedar amb dues peces i sempre se'm van els ulls cap a temes relacionats amb tot el que és Vilanova o la història de l'art vilanoví, perquè és on estem més immersos. En aquest cas, l'entrar a la sala amb el Mir, que em crida molt l'atenció. En l'entorn de Vilanova, el Mir és una figura molt estimada perquè hi va viure els darrers anys de la seva vida i perquè és una de les figures de l'art català d'aquest tombant de segle que és tan internacional, diguéssim. I em va cridar molt l'atenció perquè, a diferència de l'etapa vilanovina, aquest és un Mir de l'etapa mallorquina, molt anterior, que jo penso que és l'exemple del talent en la creació, perquè el Mir, quan feia això, que festeja ja amb l'abstracció, ho va fer sol a Mallorca, molt abduït en aquest moment creatiu. I és un dels pocs exemples d'aquella generació que no van anar a París, per exemple. Per tant, d'una manera completament personal, jo crec que va arribar a fer coses molt agosarades per aquell moment. A mi, estèticament, sempre em criden l'atenció, perquè trobo que aquestes taques de colors són com sinfonies, no? Se n'ha parlat molt d'aquest mestratge, però sense haver estat allà, veient les exposicions d'impressionistes i postimpressionistes, ell va fer un camí molt particular. De fet, volia anar a Roma quan ja estava gairebé passat de moda anar a Roma, a la Gran Acadèmia. I just en aquesta part de la seva trajectòria va tenir un moment de crisi, que és un episodi que no s'ha acabat mai de resoldre, i va caure d'una cala i el van internar. La família el va posar al Pere Mata de Reus. I igualment, en aquell aïllament, mentre estava allà amb tractament, els seus paisatges dels voltants, perquè sortia a pintar al voltant de l'hospital, al poble de Maspujols i l'Alforja, tot i que sempre són paisatges, perquè de fet sempre estem parlant de paisatges, aquest mestratge amb el color, a mi, em penso que és un dels nostres grans talents. En canvi, quan arriba a Vilanova, tot i que és un moment que guanya molts premis, que fins i tot ven per xifres considerables i que és molt reputat en el món artístic barceloní, estilísticament, en canvi, és més clàssic. Retorna com a una fase més naturalista o més vendible, també. I aquesta fase de Mir tan explosiva i tan valenta, a mi em crida l'atenció sempre. Bé, en el cas de Vilanova, i suposo que en certa manera és... Ell va crear escoles sense ser pròpiament un mestre, perquè hi ha molts artistes que sí que tenen tota una sèrie de deixebles que els instrueixen o que formen part de les seves classes on imparteixen. El Mir, que tenia un caràcter especial i molt solitari en tots els sentits, jo crec que deixa una petjada. En el cas de Vilanova és claríssim, i quan fas una línia, mires la progressió, hi ha un abans i un després del Mir, i jo em penso que en una determinada etapa de l'Abelló també. Aquest tema de desdibuixar-ho tot, ja no hi ha línia i que els colors i les composicions amb els colors siguin tot un, em penso que deixa escola. A Vilanova, per descomptat, i en una part de l'Abelló també.